Bé, també tenia el senyor Puigverdé, és el preparador del Besalú. Faci'm una valoració, si us plau, d'aquest partit. Bueno, la primera part, jo penso que realment els primers 30 minuts ha sent molt nostre, penso que realment l'equip ha interpretat molt bé. Llavors hi ha hagut un canvi de l'edo tàctic, on realment ha fet un pas enrere i no ens ha deixat espais, i llavors automàticament ha fet que realment la precisió havia de ser molt més clara, i bueno, en certa manera penso que l'últim quart doncs, no ha estat dominió de ningú, però vull dir, no hi ha hagut ni ocasions ni res. Segona part, evidentment, hem fet una lectura al principi ells també de contenció, d'intentar doncs, aguantar una miqueta més al darrere i nosaltres doncs, en situacions de generar superioritats. S'han enganxat una esquena, ens han fet un gol i evidentment doncs, això era futbol, el més llest és el que realment s'emporta el partit. Penso que els detalls han marcat una miqueta al final del partit i evidentment hem tingut ocasions, hem fet dos pals, hem tingut bueno, coses, però dir, no deixa de ser doncs, que al final el rebus que queda és que el Tosa al final ha aprofitat el que ha tingut i nosaltres no. Sí, no, totalment d'acord. Els primers 46 minuts ha sigut el Besalú el que ha dominat, ha tingut més ocasions, però clar, el que diu vostè, quan fan un gol, llavors és quan l'equip es creix i l'altre es passa més dificultats. Bueno, evidentment, el futbol té aquestes coses, no? Vull dir, no? Al final els estats enemics en un partit són molt marcats i a vegades doncs, penso que realment el partit avui, bueno, en certa manera pot ser un empat que ha sigut el més just o si em cal, el que ha generat més hem sent més nosaltres, però al final és qui marca i segurament en aquests últims tres partits el Tosa també mereixia alguna cosa més del que ha tret. Al final, futbol, els partits s'han de veure amb la seva lectura i felicitar amb l'Edu per aquesta primera victòria i espero que tingui molts èxits perquè realment hi tinc molt de pressa. No?